Som la València de la serenitat, de la dignitat i la justícia. Som la València de Cellers, de Renau, de tants altres. Memòria, orgull. Visca la nostra València! Som l'arganzo que mai s'acaba. Som el combat contra l'odi. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir.